i sóc el cap de l'àrea d'investigació i formació en execució penal. Benvingudes i benvinguts a aquesta nova sessió d'investigació webinar sobre recerques fetes o becades pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Aquests són espais que donen continuïtat a les sessions d'investigació que periòdicament veníem fent de manera presencial a la nostra seu d'Ausi Smart 40 de Barcelona. Aquest dimarts ja es va fer la primera d'aquest any i el proper mes de juny en farem dues més en el mateix format, com puntualment us anem informant pels nostres canals de la xarxa, la nostra pàgina web i altres com Twitter, Facebook, Telegram o WhatsApp. El tema del que parlem avui és l'ús de les noves tecnologies per cometre delictes relacionats contra la llibertat sexual. El tema és de molt interès i de debat en aquests moments. Aquesta mateixa setmana els diaris publicaven la notícia que la policia detectava que el tràfic d'imatges i vídeos pedòfils s'ha incrementat més d'un 500% a les xarxes socials durant el temps que fa que dura l'estat d'alarma i confinament. Quan analitzem els anys que han trigat els següents productes a arribar als 50 milions d'usuaris, ens farem càrrec de la dimensió del problema. Així, les aerolínies aèries van trigar 68 anys a arribar als 50 milions d'usuaris. Els telèfons, 62. Els televisors, 22. Els ordinadors, 14. Facebook, 3 anys. Mentre que la plataforma Pornhub ha trigat només 19 dies. Per tant, ara imagineu-vos si l'ús que se'n fa és un ús interessat per poder cometre de forma més impune delictes contra la llibertat sexual. Per tant, estem realment davant d'un tema que és per parlar-ne. Per explicar-ho tenim a dues de les autores de la recerca que es presenta avui. La Carolina Bastit Costa, psicòloga del Centre Penitenciari Obert de Barcelona. La Carolina Moreno Rubio, psicòloga forense de l'equip d'assessorament tècnic penal. I fer constar que també han participat com a autores en aquesta recerca la Tei Nguyen Bo, doctora en psicologia per la Universitat de Barcelona, i la Rosa Maria Martínez Casado, psicòloga i actualment cap de Servei de Medi Obert de la Secretaria de Mesures Penals, Rehabilitació i Atenció a la Víctima del Departament de Justícia. Per tant, escoltar els resultats de la recerca que us presentem és una oportunitat per conèixer el perfil de les persones que han comès un o més delictes contra la llibertat sexual online, contra víctimes menors d'edat i quines diferències presenten amb els infractors que també els cometen offline. Els resultats que ens presentaran us permetrà conèixer les característiques i diferències entre ambdós perfils, també com són les víctimes dels seus delictes i apuntar algunes idees de per què han pogut passar desapercebuts fins al moment. Al final, esperem que pugueu participar de les reflexions i propostes de futur que la recerca suggereix per intentar limitar l'extensió d'aquesta xacra social. L'exposició durarà 25 minuts i un cop acabada disposarem d'un quart d'hora per respondre les vostres preguntes que podeu formular en el xat tan aviat com acabi l'exposició o en el moment que us sorgeixi la pregunta. Jo les aniré recollint i endreçant per temes per tal de formular-les al final per donar més agilitat al debat. Sense més, cedeixo la paraula a la Carolina Bastit. Carolina, quan vulguis, sisplau. Moltes gràcies, Marc. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per connectar-vos. En primer lloc, en nom de tot l'equip de recerca, volem agrair al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada per al finançament per dur a terme aquest estudi, així mateix a la Secretaria General de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima per haver-nos facilitat l'accés a les dades i als centres penitenciaris i també als responsables i professionals dels centres penitenciaris de Brians 1 i 2, Quatre Camins, Lledoners i el Centre Obert 2 de Barcelona per la seva col·laboració en la recerca i, finalment, volem agrair als participants que han accedit a col·laborar en aquest estudi de forma totalment voluntària i desinteressada. En relació al títol de la nostra recerca, què volem dir quan parlem de noves tecnologies i delinqüència sexual?
Quan diem noves tecnologies, ens referim a l'ús de les tècniques de la informació i de la comunicació per a la descàrrega, venda, distribució, exhibició i o possessió de material d'explotació sexual infantil. Això seria l'ús d'internet, de telèfon mòbil, de les aplicacions i de la informàtica general, en general per accedir a aquest tipus de material. Estem parlant, doncs, de delictes contra la llibertat, envers la llibertat sexual contra infants i adolescents que per la seva comissió hagin utilitzat les noves tecnologies de la investigació, de la informació, perdó. Segons els estudis internacionals, el nombre de delinqüents sexuals que utilitzen les noves tecnologies per cometre aquest tipus de delictes ha augmentat considerablement en els darrers anys. La majoria d'estudis realitzats amb consumidors de material d'explotació sexual infantil provenen de països de parla anglesa i Espanya fa poc més de 3 anys que s'ha començat a investigar en aquesta matèria. I a Catalunya encara no s'ha publicat cap estudi centrat en les característiques psicològiques i sociodemogràfiques que defineixen els consumidors d'aquest tipus de material. A Catalunya, la base de dades del Departament de Justícia ens permet veure que entre l'any 2017 i 2019 el nombre de persones condemnades a compliment d'una mesura penal alternativa per delictes mitjançant l'ús de les TICs ha augmentat considerablement a partir de l'any 2017, com es veu en la línia en rosa del gràfic. Això es reflexa dels canvis legislatius que en matèria penal poden afectar aquest tipus de delictes. Aquesta tendència a l'alça, en canvi, no queda tan reflectida en les persones que han passat per un centre penitenciari per complir una mesura privativa de llibertat per aquest tipus de delictes. Així doncs, el consum de Messi constitueix un gravíssim problema perquè la seva dimensió s'incrementa de forma accelerada amb l'evolució dels mitjans tècnics informàtics. Per una banda, internet facilita el fenomen Messi per 3 aspectes principals. Per una banda, hi ha molta disponibilitat, hi ha molt volum d'imatges i de vídeos i una sola persona pot tenir gran quantitat de material sense cap mena de despesa econòmica. Per altra banda, també facilita l'accessibilitat d'una manera molt senzilla. Es pot aconseguir un material que abans era molt difícil d'aconseguir i, per altra banda, també facilita l'anonimat perquè qualsevol persona des de casa seva, des del seu ordinador, pot accedir a tot aquest tipus de material sense d'entrada deixar cap empremta personal. Per altra banda, internet també s'utilitza en aquest context per compartir arxius de material d'explotació sexual infantil, per assetjar infants o adolescents i produir material pornogràfic, el que anomenem grooming, i per altra banda, per crear comunitats de xarxes o de persones amb interessos pedòfils comuns. Una de les coses que es plantegen els investigadors és si els consumidors de Messi, anomenats també delinqüents sexuals online, en el sentit que no hi ha contacte físic amb la víctima, difereixen qualitativament dels abusadors anomenats també offline, els abusadors de menors amb contacte físic, que en aquest cas sí que hi ha contacte físic amb les víctimes. Segons el que sabem fins ara, els delinqüents sexuals online tenen un major nivell d'excitació sexual, però al mateix temps són menys antisocials, tenen un major nivell d'empatia cap a les víctimes i reincideixen menys que els abusadors sexuals tradicionals, per dir-ho d'alguna manera, o els offline. I no s'han trobat diferències importants entre els dos grups en relació al sentiment de solitud, al sentiment de baixa autoestima, a la victimització sexual, o sigui, els abusos que hagin pogut patir en la infància i en l'adolescència, i tampoc en els trets de personalitat. Un altre aspecte que preocupa a la investigació és si l'ús de Messi constitueix un preàmbul o un facilitador cap a l'agressió física offline, si pot arribar a produir-se una escalada delictiva. En aquest sentit, l'evidència empírica assenyala que els només online o els només offline no impliquen escalada delictiva. En canvi, els que sí poden implicar escalada delictiva són els sexuals, els delinqüents sexuals duals o mixtes, que a més d'accedir a aquest tipus de material online, sí que agredeixen, hi ha contacte físic amb les víctimes. En aquests casos pot passar dues coses, que hagin comès delictes sexuals en el món virtual i real alhora i que sempre hagi estat així, o bé s'hagi produït un procés d'escalada que hagin evolucionat des de la delinqüència online
fins a la delinqüència offline. La revisió de sector i col·laboradors de l'any 2019 ens diu que, deixant de banda els perfils, les variables implicades en l'evolució del delinqüent sexual online cap al delinqüent sexual dual són la combinació de determinats factors de risc, entre els que destaquen la presència de trets de personalitat antisocial i la desviació sexual de tipus pedofílic, entenent que no tots els abusadors sexuals de menors són pedòfils. Existeixen dos instruments específics per a la valoració del risc de reincidència en persones que cometen delictes a través de les tècniques de la informació i de la comunicació, però que en el moment actual no estan disponibles en el nostre context. Per una banda tenim el QIRAT i per altra banda tenim el CEPORT. El QIRAT és un instrument que avalua el risc de reincidència sexual en homes que utilitzen internet per la producció, consum i o distribució de material d'explotació sexual infantil. I actualment, respecte a aquest instrument, s'està duent a terme un projecte per desenvolupar i validar l'eina a nivell europeu amb la col·laboració d'Espanya, entre d'altres països. I, per altra banda, el CEPORT valora el risc de reincidència sexual online i offline en adults que ja han estat condemnats per delictes relacionats amb el material d'explotació sexual infantil. Aquest instrument s'ha traduït recentment al castellà, però els resultats encara no permeten establir una capacitat predictiva per la baixa taxa de reincidència enregistrada en el nostre context d'aquest tipus de delictes. I a Catalunya disposem, tal com veiem aquí en la pantalla, que hem fet una captura de la versió completa del RISC-Canvi, que molts de nosaltres ja coneixem. El RISC-Canvi avalua 5 tipus de risc, amb la presència o absència de 43 factors de risc, i discrimina 6 grups especials de risc, entre els quals hi ha el biosex, que és el que ens interessaria a nosaltres, que inclou delinqüents sexuals que agredeixen a víctimes fora de l'entorn familiar. El RISC-Canvi, per tant, discrimina l'especificitat dels delictes sexuals i recomana la valoració complementària amb altres proves, però en si mateix no és específic per valorar pels delictes sexuals amb ús de les noves tecnologies. En aquest cas, es podria combinar amb la prova que hem esmentat abans, amb el CEPORT, per obtenir una valoració més acurada. Tenint en compte la situació actual que ens aporta la investigació, ens hem preguntat quin és el perfil de les persones condemnades a Catalunya per delictes contra la llibertat sexual que han utilitzat les noves tecnologies per definir el perfil de la nostra recerca. En concret, hem avaluat les característiques sociodemogràfiques, psicològiques, clíniques i criminològiques. I donat que les dades recollides són també d'interès per al tractament i la prevenció, ens hem plantejat analitzar els factors de risc de la mostra estudiada a partir del RISC-Canvi, comparar els perfils dels delinqüents sexuals online amb els delinqüents sexuals duals, revisar els programes de tractament específics a nivell nacional i internacional per aïllar quins components específics hi ha i comparar els resultats de la nostra estudi amb els resultats d'estudis internacionals i nacionals per veure semblances i diferències. En quant a la mostra, la metodologia, la recerca s'ha dut a terme amb una mostra de persones condemnades a la província de Barcelona entre els anys 2000 i 2019 per aquest tipus de delictes. En total, han estat un total de 118 persones d'una edat mitjana de 46,6 anys. Es van seleccionar subjectes que en el moment de l'estudi es trobaven complint una condemna o bé que estiguessin en segon o tercer grau de tractament o en llibertat condicional, o bé que estiguessin en llibertat definitiva o bé que estiguessin complint una mesura penal alternativa. I es van classificar els subjectes en dues categories en funció del grau de contacte físic amb la víctima. Per una banda, els delinqüents sexuals online, que ja hem dit, sense contacte físic amb les víctimes menors, i per altra banda, els delinqüents sexuals duals o mixtes, que serien els online i els offline, o sigui, amb i sense contacte físic amb les víctimes menors d'edat. Els instruments que hem utilitzat per analitzar la nostra mostra han estat, per una banda, el PAI, l'Inventari d'Avaluació de la Personalitat. En aquest cas hem utilitzat la versió abreujada o screening. El PAI avalua el perfil psicològic del subjecte a través de 22 escales. Després hem utilitzat l'IBARC, que avalua
quin les conductes quina les avalua conducta les actituds que tenen els subjectes en relació al consum de material d'explotació sexual infantil. Per altra banda, hem utilitzat el switch, que mesura les creences dels subjectes que donen suport i justifiquen l'abús sexual infantil. I, per altra banda, també hem utilitzat el CIS-R, que explora quin grau l'adult s'identifica emocionalment amb els nens i les nenes. I, per altra banda, hem utilitzat, per analitzar els factors de risc, l'escala risc-canvi, la versió completa, que ja hem explicat anteriorment en l'apartat d'instruments de valoració del risc. Fins aquí la meva part de la presentació. Passo la paraula a la meva companya, Carolina Moreno. Moltes gràcies i fins al torn de preguntes. Gràcies, Carol. Bueno, jo a partir d'ara us explicaré una mica quins són els resultats que hem obtingut, és a dir, una mica quines són les característiques de la mostra, en quant a nivell penal, a nivell clínic, a nivell victimològic i a nivell psicosexual, una mica perquè tingueu aquesta fotografia general de què és el que hem trobat quan hem fet l'anàlisi i el buidatge de dades. ¿Vale? Bueno, doncs comencem. El primer de tot, alguna us direm, això és una píndola de les característiques que us explicarem, però sí que és veritat que si aneu a la recerca podeu trobar totes les dades senceres i potser fins i tot amb més detall. És a dir, aquí hi ha algunes, però és veritat que hem trobat més informació. ¿Vale? Una mica perquè us situeu en aquesta primera fotografia general de què hem trobat, no? Quins són les persones penades per delicte sexual i noves tecnologies que tenim a Catalunya. Bàsicament sabem que l'edat és aproximadament, bueno, la mitjana d'edat de la nostra mostra és d'uns 46 anys, principalment de població d'origen espanyol. A nivell laboral hem trobat molta heterogeneïtat, és a dir, no hem trobat, diguéssim, una relació d'un tipus de feina que estigués més relacionada amb aquest tipus de perfil. I a nivell penal també hem vist que principalment són persones són primàries, penalment parlant, és a dir, que només el 20% de la mostra tenia antecedents. Què més hem vist? Ampliem una mica més aquesta fotografia i, per exemple, en quant a estat civil, doncs hem vist que la majoria dels casos eren persones que estaven solters, no?, o que havien estat separats. Altres dades que s'han resultat interessants, per exemple, el tema de la victimització. Dintre de la nostra mostra, del 118 que us parlava la Carol, hem pogut veure que fins al 25% aproximadament de persones dintre de la mostra havien sofert algun tipus de victimització a la infància. Dintre de quins tipus de victimització, us he de dir que la més habitual, tal com veieu en aquesta figura, la figura número 3, és la polivictimització, és a dir, que han sofert més d'una victimització. Veieu que, per exemple, la victimització sexual es dona aproximadament en un 15% dels casos. Us he de dir que normalment els victimaris o les persones que van exercir aquesta victimització a les persones de la nostra mostra, principalment eren els pares, progenitors, tutors legals, no?, i el grup d'igual. Bé, aquesta és una mica una pinzellada. Què més hem vist d'aquesta mostra? Si us fixeu, la data de comissió del primer delicte ronda aproximadament dels 38 anys, aproximadament. Després tornarem a parlar una mica més del tema de l'edat. Què més hem sabut a partir de l'anàlisi? Doncs que el 70% de la mostra eren exclusivament a partir de les TICs. El que us comentava la Carla, no? La difusió, la tinença, etc. I un 29% pertanyeix al grup de duals, és a dir, que fan servir les noves tecnologies per cometre delictes sexuals i que també n'han fet d'altres delictes sexuals, diguéssim, offline. ¿Vale? En relació una mica al tipus de víctima que hem observat que hi ha, és bàsicament el 44, 45, gairebé 45% és de gènere femení, les víctimes. En un 16% dels casos és de gènere masculí i en un 11% dels casos surten amb dos gèneres. També teniu que tenir en compte que en molts dels casos que hem fet buidatge, penseu que a partir de les bases de dades, de la lectura de sentència, etc., no apareixia especificat.
en quant a l'edat de les víctimes, quines víctimes hem observat o quina era la distribució d'edat? Doncs, com veieu aquí a les dades, bàsicament eren menors prepubes, menors des d'infants fins a preadolescents, en un 42% dels casos. Després, un 22% pubes, i una altra vegada trobem com una xifra negra, així una xifra buida que no hem pogut saber, en el 32% dels casos, de les sentències que hem fet buidatge, no apareixia l'edat dels menors. Què més? Continuem endavant. Això, fins aquí hem fet una mica el perfil potser més victimològic o més de sociodemogràfic, però anem centrant-nos una mica més en les dades en quant a nivell clínic, no? A nivell clínic, com us ha dit la Carol, hem fet servir el PAI. Aquí, a la transparència, el que veieu són les diferents escales, les diferents puntuacions del PAI, i fem una lectura una mica ràpida, no ens entretindrem a cada escala, però perquè pugueu veure quins trets o quina informació hem pogut obtenir. Bàsicament és que la població a la que l'hem administrat el test ha contestat, com veieu, les escales de validesa d'una manera sincera, oberta, sense manipular tant en positiu com en negatiu la seva imatge. Després, en quant a les escales clíniques, hem vist que és un perfil que no presenta gaires queixes somàtiques ni expressa infelicitat ni depressió. Són persones que són persones obertes, amb capacitat de perdonar, amb estabilitat emocional. És a dir, el perfil clínic és que no hi ha un perfil clínic, per dir-ho d'alguna manera. No destaca significativament cap psicopatologia de les escales que mesura el PAI. Però ens anem a detenir aturar un moment a les escales relacionades amb el tractament. Si us fixeu, penso que és interessant parlar del tema de la percepció que té el grup. Hi ha una elevada percepció en quant a falta de recolzament social, en quant a són persones que es senten insatisfetes amb els tipus de relació que tenen. Això ens ha de fer pensar una mica també en quina és la seva percepció del seu entorn i de la seva xarxa. Què més? En quant a les escales que estan més relacionades amb el tema de les relacions interpersonals, també veiem que és un perfil molt normalitzat, és a dir, que té la capacitat de cedir el control i d'assumir-ho en relacions totalment normalitzades. Fins aquí una mica seria la lectura general, i és que no trobem gaire clínica destacada, diguéssim, en el perfil de la mostra analitzada. Què més? També hem analitzat una mica quines són les característiques psicosexuals. Això ho hem fet a partir dels qüestionaris que abans us comentava la Carol, en quant veure una mica la seva motivació, si és que hi havia, o la seva justificació, si és que hi havia, en quant a la utilització i a l'abús sexual infantil i a l'utilització de material domèstic. Hem vist que la seva justificació en quant a creences tenim una puntuació baixa, tal com ens informa l'IVAC, i els suïts ens diuen que presenten una baixa justificació d'aquest tipus de delictes. Per altra banda, el CIR també ens dona una altra informació interessant, i és que diu que aquest grup de subjectes presenta una baixa identificació emocional i cognitiva amb infants. Per explicar-la millor, no estem parlant d'empatia o capacitat d'empatitzar amb el mal que ha fet, no? Aquesta escala fa més referència al tema de com el delinqüent sexual que fa servir material Messi pot arribar a connectar amb un aspecte més cognitiu, amb més un tema de maduresa, de sentir-se més còmode amb una persona de menor edat. Bé, doncs l'anàlisi d'aquests resultats ens han dit que hi ha una baixa identificació emocional i cognitiva i que també hi ha una baixa justificació en quant als delictes de tipologia sexual. Què més hem analitzat? A més de la part clínica, la part psicosexual, doncs també hem pogut analitzar una mica en relació als factors de risc que presenten o que no presenten, ara mirarem, en quant a aquesta població. Si us fixeu en la primera part, surt com una mena de 70 així de color vermell que crida, la lectura general seria que més i la més ràpida, després cal anar al detall, evidentment, però el 70% de la població
que tenim penada per un delicte sexual i utilització de noves tecnologies no presenta un risc alt, al més del 70%. Si anem una mica més al detall, veiem que la violència autodirigida, el risc de tenir violència en quant a autòlisis, etc., és baix en un 91% dels casos. Penseu que, clar, tota aquesta informació és molt important en quant a nivell de gestió del risc dintre del propi centre penitenciari. Què més tenim? Que violència intrainstitucional en el 85% dels casos també és un risc baix, és a dir, anem per un perfil que té una bona adaptació al centre. Què més? En quant a reincidència violenta, en un 73% dels casos el risc és baix i, finalment, el trencament de condemna en un 88% dels casos també és baix. Penseu que aquí, en aquest anàlisi, estan els que són completa o exclusivament online, vale? I els perfils que també són duals, és a dir, que han fet servir ús de les tecnologies, però també han fet un delicte sexual, diguéssim, offline. Si ho miréssim per separat, que també en parlarem, aquests percentatges canvien una mica. Què més? Bueno, doncs hem analitzat, a més de les escales que ens proporciona el risc canvi, també hem fet un anàlisi d'alguns, bueno, hem fet l'anàlisi de tots els ítems. Aquí us convido a que si voleu fer la descàrrega de la recerca i us interessa algun concretament, nosaltres hem posat algú concret, però més com un exemple. Veiem que és un perfil 30-31, l'ítem del risc canvi, que no presenta patologies, o gairebé és un perfil que no presenta patologies en quant a consum d'alcohol, consum de drogues. Aquí penso que és interessant l'ítem 34 del risc canvi, en què diu que el 52% de la població estudiada presenta una resposta limitada al tractament. Això què vol dir? És que la major part de la població estudiada es presenta com, bueno, una baixa motivació al canvi, estan satisfets tal com són. Això també, aquesta idea també la recolza l'anàlisi del PAI que hem fet abans, que són persones que, bueno, pues es senten bé amb si mateixes en aquest sentit i estan poc predisposades al canvi. Això és interessant com per fer l'apunt de la importància de treballar el tema motivacional, no? Davant del tractament. I finalment, un altre exemple, que és l'ítem 41, ens parla del tema de la impulsivitat i la inestabilitat emocional. És a dir, només un 13% d'aquest grup presenta aquesta impulsivitat o aquesta inestabilitat. És a dir, en general, tornem al de sempre, és un perfil normalitzat, és un perfil ben adaptat. Vale. Què hem fet? Fins ara he fet la lectura de tot, del grup sencer. El que farem ara és una mica donar una visió del grup desdoblat. És a dir, són diferents les persones que tenen un delicte només exclusivament online o aquells que tenen, han fet un delicte online i offline? Quines diferències són? O quines, en què, sí, quines diferències tenen? Sabem que els duals apareixen indicadors de més victimització prèvia, especialment la de tipus sexual. Sabem que perceben més la manca de suport social que els online, que normalment tenen un nombre major de víctimes conegudes i que dintre de centres penitenciaris tenen més expedients disciplinaris que no pas els online. En canvi, els online sabem que, per exemple, tenen més antecedents delictius exclusius antics, no general, només antics, que tenen menys antecedents penals generals, perquè en aquest cas serien els duals, i tenen un menys risc de violència autodirigida i trencament de condemna que els delictes, que els perfils duals. Vale. Aquesta gràfica simplement és il·lustrativa, no entraré a tot el que posa aquí dintre d'aquesta gràfica, però què és el que hem fet? Sabeu, bueno, si no us ho dic jo ara, aquesta és la primera publicació que es fa a Catalunya en quant a aquesta tipologia de perfil. Llavors, era obligatori fer una mica una ullada de què s'està fent fora, tant a nivell nacional com a nivell internacional. Què és el que hem fet? Pues mirar una mica els resultats que havien obtingut i el que hem fet és comparar. Aquí teniu les referències, per si algú li interessa després potser ampliar. Lectura ràpida és que tenim perfils molt similars
a la resta del territori espanyol i tenim perfils molt similars també a nivell internacional. Molt ràpidament, sí que és veritat que l'edat és una edat adulta, i potser hi ha una diferència, bueno, a nivell internacional és una mica menys de 40, però bàsicament la resta d'estudis a nivell nacional és a partir dels 40, predominantment és un grup de solters, amb estudis bàsics, sense problemàtica greu en quant a treball, perquè estan treballant. El tema de la victimització en els dos estudis que fem comparació és molt similar, el tema de la presència de la victimització de la infància. Coincideixen bastant en el sentit de que és una població molt primària a nivell penitenciari, a nivell penal, i bàsicament que no hi ha problemàtica de trastorns de salut mental, trastorns de personalitat, etc. Què més? També era obligatori fer una mena bueno, mirar, no?, en quant a quins són els tractaments específics que tenim, què estem fent nosaltres i què estan fent la resta, no?, per intentar avançar en aquest sentit. Si em permeteu, començaré per sota, que som nosaltres, i després aniré pujant per fer una visió com més macro. Sabem que a Catalunya tenim el programa SAT, que s'aplica a presons, recentment revisat en quant a intentar millorar l'especificitat d'aquesta tipologia delictiva. També sabeu que també tenim els cercles de suport i responsabilitat, que no està pensat específicament per aquest tipus delictiu, però el que té el tema dels cercles és que s'adapta específicament a la persona, al membre central que ho necessita. Altres recursos que no apareixen aquí, que ara estan sorgint i estan, la veritat, doncs, donant molt que parlar, no?, tant a les xarxes i doncs, temes com, per exemple, Prevenci, que ofereix un tema d'atenció a aquelles persones que voluntàriament demanen ajuda davant d'aquests, no?, aquests impulsos o, bueno, davant de l'atracció amb menors. Què estan fent a Espanya? A Espanya tenim el Fora de la Red, no entraré massa en detall, perquè ja el teniu penjat si us interessa en quant a sessions i la informació que teniu. I a nivell europeu tenim us dic alguna especificitat de cadascú, dintre de la recerca apareix més detallat, però sí que, per exemple, tenim l'ISOP, en el que aquest, a més de fer distinció en quant a trams d'edat, també fa servir eines de predicció específica. Tenim l'Inform Plus, que com a plus, per dir-ho d'alguna manera, també inclou i va destinat a famílies i a l'entorn d'amistats, l'entorn més proper al delinqüent sexual, per tal de donar informació, trencar mit, bueno, trencar falses informacions, etc. I després el Dunkelfeld, que aquest programa està fora de l'àmbit judicial i que també dona accés i ofereix obrir una porta a totes aquelles persones que de manera voluntària volen demanar un tractament. Vale, vaig superràpid perquè sé que vaig mal de temps. Finalment, quatre conclusions en les que hem arribat. Bàsicament és que, en quant als perfils online i duals, sabem que és un perfil clínic que no és patològic en aquest sentit, que no té dificultats de trastorn mental, que realment té una baixa tendència en quant a comportaments delictius, en què de manera generalitzada no justifica l'abús sexual infantil, i hi ha una escassa identificació cognitiva i emocional amb els infants. Quines diferències tenim d'online i duals? Sabem que els duals són un perfil més antisocial, perceben més aïllament, tenen un major número de víctimes conegudes i probablement tindrà una pitjor conducta a nivell interinstitucional. Res més que dir-vos, i coincidint amb la nota, amb l'apunt que feia Macerona al principi, no?, tenim constatat que l'augment exponencial de consumidors de Messi, especialment ara en el tema de bueno, aquesta situació, aquesta crisi sanitària que estem vivint, feia l'apunt de que l'Europol diu que ha incrementat el 25% de consum de material Messi en els darrers mesos, no?, amb el tema del confinament. Bé, deixo aquesta nota una mica a part. Finalment, quines implicacions té la nostra recerca, o volem, o ens agradaria que tinguessin la nostra recerca cara al futur? Pues el tema d'incloure nous aspectes encara al tractament, com per exemple la relació de la persona amb les imatges i l'escalada progressiva, treballar el component addictiu i la cerca de sensacions en relació a les imatges que tenen per internet, i sobretot també treballar el tema dels vincles afectius fora de la xarxa. Què proposem per continuar mirant endavant i continuar millorant?
Evidentment, més recerca, més investigació, amb més població i estudis més amplis per poder donar una imatge més generalitzada, sobretot també la incorporació d'eines específiques, com per exemple abans la Carol comentava el CIPORT. El CIPORT actualment ja està disponible en castellà. A més, és molt, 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 molt recent, acaben de treure l'adaptació al castellà, doncs incorporar aquestes eines i finalment, evidentment, poder mirar cap enrere, fer estudis d'eficàcia i veure si el que estem fent ho estem fent bé i sempre pensant com podríem millorar. Bueno, res més, ha estat una mica ràpid, però esperem que us hagi estat profitós i bueno, gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Carolina Bastit, Carolina Moreno. Iniciarem ara l'apartat de discussió en el segon quart d'hora. Intentaré fer un resum de totes les preguntes que han arribat a través del xat. En primer lloc, heu parlat precisament just al final com una de les propostes de futur que cal dissenyar programes de tractament específic per a persones consumidores de MESI, material d'explotació sexual infantil. Podríeu aprofundir una mica més en els continguts que haurien de treballar aquests programes? I en relació a això mateix, haurien de ser obligatoris com a part de la rehabilitació? Contesto jo aquesta pregunta. Els programes específics en aquesta tipologia haurien d'incloure continguts específics com la relació que estableix la persona amb les imatges, quines emocions positives li genera a banda d'una excitació sexual. També pot haver-hi les emocions negatives amb les quals evita. Moltes vegades aquesta cerca de material no es fa únicament per obtenir sensacions positives, sinó per evitar emocions negatives com el sentiment de solitud, la baixa autoestima. Per altra banda, també cal treballar específicament quina relació té el subjecte amb la xarxa, de què li serveix la xarxa, si com a paper substitutori de les relacions socials, si li serveix per afrontar emocions desagradables, per si crea, si la utilitza per crear comunitats virtuals. Per altra banda, també cal treballar si hi ha hagut un procés d'escalada, si s'ha passat del consum de pornografia d'adult a una generalització fins a arribar al consum de material d'explotació sexual infantil. En aquest sentit, cal treballar el component addictiu de la conducta. Per altra banda, un aspecte importantíssim, la connexió emocional amb les víctimes, que en aquests casos, com que la víctima no hi ha contacte físic, hi ha un distanciament molt gran en el sentit que són persones que estan en uns vídeos a la xarxa, pues sembla que el nivell de responsabilitat pues baixi, no? Llavors, s'ha de connectar amb la realitat d'aquestes imatges, de què hi ha, quina història hi ha darrere cada infant i adolescent que hi ha darrere les càmeres quan són gravats o filmats. I, per altra banda, cal treballar, tant o més tan important com tota la resta, la construcció d'una nova realitat fora de la xarxa, no? La dependència a la xarxa, no? Crear una nova intimitat, una sexualitat positiva, amb nous vincles emocionals i afectius fora de la xarxa. I en quant a l'altra part de la pregunta, si el tractament hauria de ser obligatori, a veure, el tractament no ha de ser obligat. Si un no sent la necessitat de tractar-se, la seva actitud no és receptiva i, per tant, no produirà cap efecte, no? Els interns, en el nostre col·lectiu, els interns, moltes vegades inicien tractament doncs no per una voluntat real, sinó per els beneficis que puguin obtenir a través d'entrar en un programa de tractament. Aquí s'ha de treballar des del model de l'entrevista motivacional previ a la realització del programa i també a dintre del programa nosaltres també ens hem d'avançar tot això, els professionals, i cal que treballem doncs la motivació en el reconeixement, en la connexió emocional amb el dany causat, perquè l'evidència ens demostra també que, bueno, doncs que en interns que en un moment determinat que comencen un programa de tractament sense una motivació real, doncs a mesura que van avançant en el programa, doncs van connectant la seva història personal, el seu delicte, amb tot el que es va treballant i van fent una evolució. Hi ha un conjunt de preguntes al voltant de quina és la prevalència d'aquesta tipologia delictiva. En concret, s'ha preguntat si es coneix l'índex de delinqüents sexuals amb noves tecnologies de tota Catalunya. Després s'ha incidit si coneixíem l'índex de menors, si hi havia alguna dona penada
I també s'ha preguntat per si teníem dades de la possible victimització prèvia dels agressors en delictes de la mateixa tipologia. Vale, bueno, són... A veure si no em deixo cap, si no potser Carol em dius i... En quant al tema d'alguna dona penada per delictes sexuals, sí, però no complia els requisits per estar dintre de la investigació. Això va quedar fora. Evidentment, també la prevalència de delictes sexuals en dones pues, és molt més baix i tampoc no sé si hubiera, si hagués donat per a posar recerca. Però que complís els criteris, cap. Després també han parlat de la prevalència en joves, potser, en menors. La prevalència en la població general i a l'índex o la prevalència en el cas de menors. Val. En quant a les dades de menors, això és una estimació, perquè sabeu que també en quant a aquest sentit, o sigui, en aquesta tipologia també hi ha una xifra negra important, no? S'estima que aproximadament entre el 3 i 15% de la població que consumeix Messi són adolescents. Adolescents. No sé si hi havia alguna més. Sí, en relació a si teníeu dades sobre si hi havia victimització prèvia dels agressors en el mateix tipologia sexual. Sí. El primer de tot, una de les diapositives que apareixien està més detallat a la recerca, però hem obtingut de les persones, és a dir, no hem pogut obtenir la informació de tots, evidentment, però de la informació que hem pogut recollir, al voltant del 25% presentava victimització a la infància. La sexual aproximadament estava al voltant del 15%, i la més habitual era la polivictimització, haver patit diferents tipus de victimització. Perfecte. Hi ha un conjunt de preguntes que fan referència a l'ús de la pornografia i el seu impacte, que van de formulacions més generals a formulacions més específiques. En concret, s'ha preguntat si pot tenir alguna repercussió sobre la formació de la sexualitat, l'ús de pornografia en edats molt inicials de l'adolescència. S'ha preguntat per un tema molt específic, què en penseu de l'ús del que s'han anomenat nines pedodols, les nines sexuals en forma de nens o de nenes, de si poden augmentar el risc de l'abús sexual de menors, i una mica més indirecta que fa referència a si l'entorn d'una persona sap que aquesta està fent un ús de pornografia infantil, si aquest entorn sap com actuar o sap quines passes donar. Vale. Sí, et sembla... A veure, en quant a l'ús de pornografia en edats molt primerenques, no es pot afirmar que l'ús de pornografia sigui un únic factor causal, sinó que és la barreja entre altres factors de risc, no? Però sí que és cert que el consum de pornografia afavoreix el desenvolupament d'esquemes disfuncionals sobre la sexualitat, dels rols de gènere i de pel com són les imatges que s'hi mostren. A banda, també cal destacar que l'adolescent o el menor veu aquestes imatges amb solitud, són imatges que poden ser violentes i, per tant, aquesta violència no es pot treballar amb una altra persona, en un altre entorn, com es podrien treballar altres tipus d'imatges. I llavors, correm el risc, pot passar que el menor o l'adolescent les vagi incorporant en el seu repertori sexual. En quant a l'ús de ninots en forma de menors, a l'igual que el material d'explotació sexual infantil, els ninots augmenten el desig sexual sobre els menors per mitjà de tres mecanismes, no? Per una banda, hi ha una escalada en el desig, per convertir la fantasia en realitat. Per una altra banda, hi ha un procés de desensibilització, no existeix un feedback real amb el ninot sobre el mal que li produeix la violència sexual. La capacitat de control del subjecte disminueix
i no es posen en marxa mecanismes inhibidors de la violència quan veiem que una persona pateix, perquè en aquest cas no és així, no? Llavors, s'associa la satisfacció sexual al comportament del ninot, no? I, per altra banda, la cosificació de la víctima, la pràctica amb ninots, acaba convertint el cos de l'infant en un objecte inanimat, sense vida ni propietats, i, per tant, converteix el menor en un objecte sexual i pot provocar una profunda distorsió cognitiva i, com a tal, un factor de risc per a la pederàstia. Tots aquests factors no serien una causa directa, sinó que seria una entre l'altra, entre molts altres factors de risc, que en combinació pues, augmentarien el risc de violència sexual. Sí. Sí, perdona. I en relació a què pot fer l'entorn o si l'entorn està preparat per assumir aquesta realitat? A veure, l'entorn, evidentment, és una eina de la qual es pot disposar de cara al tractament, vale? Com a un mitjà contenidor, no? La família doncs, del subjecte ens pot ajudar al control de certes conductes, com per exemple pot ser les relacions que estableix, la quantitat de temps que el subjecte passa connectat a internet i, evidentment, tot això, totes aquestes variables de l'entorn, evidentment, en funció de la realitat de cada subjecte, doncs sí que es poden anar acotant i pactat amb el subjecte doncs, per establir unes pautes, no? Perfecte. En relació a això, i abans de passar a l'última pregunta, hi havia un comentari en el xat molt interessant que potser donaria lloc a altre tipus de debats, que quan hi és pel mig un menor que està sent enganyat o manipulat, etc., doncs el que aquest menor pugui parlar amb els seus familiars o amb algú del seu entorn pot ser molt difícil pel factor de la vergonya. Ara sí, us trasllado la darrera pregunta d'aquesta part, que és, se'ns demana si aquest possible pas d'online, offline o dual apareix en algun moment concret. Heu detectat si hi ha algun moment o algun factor que pugui preveure, pugui fer preveure que hi haurà un pas d'una modalitat a l'altra? Digues, Carolina. No, que en aquest sentit és veritat que en aquesta recerca no havíem contemplat quin és l'element que predisposa d'un pas a l'altre. Evidentment, tots els casos són una mica complexes i requereixen jo recomanaria un estudi pormenoritzat de cada persona i de la situació, perquè hi ha un munt de predisponents que posen a la persona una situació de risc, és a dir, una situació, pues, com per exemple ara qui podria, no?, valorar pues, el tema d'aquest confinament. Ningú es podia avançar a aquesta situació i de sobte pues, veiem l'increment en l'ús de la pornografia infantil a les xarxes. Són elements que a vegades són difícils, no?, anticipar-se, però sobretot anticipar-se en quin efecte pot tenir a la persona. Bueno, i aquí afegir també que, tal com s'ha comentat abans, que la investigació demostra, bueno, aviam, els duals, les persones que es produeix escalada delictiva d'online a offline, són persones que tenen més desviació sexual i tenen perfil, tenen trets de personalitat antisocials. Aquests són els que tenen més risc de passar d'online a offline. Perfecte. Malauradament no tenim més temps. Sabeu, però, que podeu consultar la recerca completa en català i castellà a la pàgina web del centre, que us apareix en pantalla, i que també teniu accés a l'altre material com la infografia que resumeix de forma sintètica els resultats. La recomano especialment perquè en un cop d'ull tindreu una visió molt completa. També podeu tornar a veure aquesta presentació, recomanar-la a persones que no hi hagin pogut assistir, entre a la nostra pàgina web, CEF que t'acompanya, dins de les sessions d'investigació o dins del propi catàleg d'investigacions on es troba tot el material de la recerca. Per part nostra, res més, agrair a les autores la seva exposició, claredat i feina ben feta, i a tots vosaltres per la vostra assistència. Us emplacem a retrobar-nos el proper dimarts, dia 9 de juny, en què presentarem la recerca, el paper dels voluntaris en el projecte CERCLESCAT,
que, com sabeu, és un projecte pioner d'intervenció en medi obert per a delinqüents sexuals amb un pronòstic d'alt risc de reincidència. CERCLASCAT és un projecte que s'aplica en alguns països occidentals, entre ells Catalunya, i que estem avaluant des de fa 3 anys en els diferents aspectes que el configuren. Us hi esperem a totes i a tots. Bona tarda i salut per a tothom.